La història del drac que ningú estimava. Hi havia una vegada un drac que vivia en el bosc i estava sol. Vet aquí que un dia 3 excursionistes del poble van anar a aquest bosc per acampar. Cada nit, quan sortia la lluna, sentien plorar algú. La tercera nit van decidir agafar una llanterna i anar a investigar d'on venien aquells plors. La por a ti. Jo també tinc por. Jo no, jo sóc molt valent. Doncs passa tu primer. No, jo no vull. I així és com els 3 amics, tremolant de por, van anar a investigar aquells sorolls. Al cap d'una estona de caminar, en Toni, en Novita i en Lucas van arribar a una casa de fusta. Allà hi vivia un drac. Anem a entrar. Van obrir la porta I va aparèixer un drac. Van sortir corrents cridant. Quan tornaven a ser fora de la casa de fusta, van sentir el drac que els deia: Marxeu, que sóc bo. No sóc el que ho penseu. Torneu, sisplau. i el drac ja tornava a plorar. I així és com els 3 amics Es van començar a barallar una altra vegada per decidir qui entrava primer. Finalment, va entrar primer el Toni. Va tornar a obrir la porta. Mai tinc amic, sempre estic sol. Ningú vol jugar amb mi. Tothom es pensa que sóc dolent. Si no em fas mal, et donaré una oportunitat. Val, però jo et dic que no sóc dolent. D'acord. Voleu pujar sobre mi i volar fins a la platja? I així és com van volar fins a la platja. Allà van trobar tota la gent del poble celebrant la festa de Sant Joan. Van veure que la gent tenia un problema. No podien encendre la foguera. Estaven molt preocupats. I ara què farem? Si no tenim foguera! Però què és això que ve volant? És un drac? No tingueu por! El drac és amic nostre! Tranquil, que sóc por. Segur? Jo sóc amic vostre. Doncs, si és veritat, ens pots ajudar a encendre el foc. Val, així ho faré. El drac va treure foc per la boca i va encendre la foguera. El poble va cridar: Visca, visca el drac! A partir
partir d'aquell dia, el drac tenia molts amics. La gent li va dir que podria anar al seu poble i al final s'hi va quedar a viure per sempre. Es va convertir en el cavaller d'aquell poble. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Saludeu-me. Saludeu! Aquí m'arriben les cametes. Vinga. Està bé,